És el primer 4 de 8 de l'any dels bordegassos de Vilanova. El descarregaven ahir a Berga, en una jornada emocionant que tanca un cap de setmana esplèndid pels vilanovins, que també dissabte revalidaven la Torre de Set a l'Arbós, un carro gros especial pels groc-terrós, el primer castell de 8 descarregat de la temporada que arribava en un espai emblemàtic patumaire de Berga. Ha estat la imatge castellera més destacada d'un cap de setmana que suposa un nou pas endavant per la colla vilanovina. Abans d'aquesta actuació a Berga, com dèiem, els bordegassos es plantaven dissabte a l'Arbós, on hi van tornar a descarregar la Torre de Set, com ja havien fet uns dies abans a Tarragona. Una torre que van acompanyar del 5 i del 4 de 7. Una bona prèvia de cara als reptes que s'havien plantejat per l'endemà a Berga, a la diada dels 4 fuets. La feina feta a assaig i la confiança amb què van afrontar el repte va donar com a resultat un carro gros impecable, que en tot moment va mantenir les mides i que es va completar amb serenitat. Un castell especial pels vilanovins que comencen a recollir els fruits del treball dels darrers mesos, amb una intensa renovació dels pisos superiors. El castell es va agafar bé a la primera i va pujar amb molta decisió, quadratura impecable que van mantenir en tot moment. El castell es va carregar amb molta comoditat, la mateixa que la descarregada. Tranquil·litat absoluta per un castell que en cap cas semblava el primer de la temporada. A la segona ronda, els de Vilanova van deixar de banda la Torre de Set, que ja havien descarregat el dia abans a l'Arbós, i van optar per estrenar el 7 de 7, una estructura que enguany encara no havien portat a plaça. La diada a Berga la van tancar descarregant el 9è 5 de 7 de la temporada. Bueno, la diada ha anat molt bé, el 4 és el primer que descarreguem aquesta temporada, per Sant Jordi el van carregar, i va ser una llàstima perquè el teníem ben treballat, però bueno, no hem afluixat, hem estat treballant, tampoc hem fet 2 mesos així de recuperació una miqueta, i és un castell que el teníem molt assajat i avui ens ha anat perfecte, vull dir, penso que sortim molt contents amb el 4 perquè ens anirà molt bé, i després la resta, el 7 també és el primer que portem aquesta temporada, i el 5, bueno, ja en portem 7 o 8 i molt plàcid. Penso que és per estar molt content avui. Aquest diumenge els bordegassos voldran mantenir el ritme en pròpia plaça. Els vilanovins celebren la grallada al migdia a la plaça de les Cols, en una actuació on compartiran plaça amb els castellers de Sant Cugat i els castellers d'Esplugues. Tot apunta que els vilanovins voldran revalidar els 8 pisos, sumar una nova torre de 7 i també podrien apostar pel 9 de 7. Abans dissabte també actuaran a la Festa Major de Baix a Mar.